Els programes dels dies de festa d'estos primers anys es reduïen als passacarrers, el lliurament de premis, la visita al camp de futbol del Rodat, la processó de Sant Josep i poca cosa més. Però la festa era un motiu més perquè els deniers isqueren al carrer i es divertiren passejant d'un barri a un altre. Motion. Poetry in motion. I would change. She doesn't need improvements. She's much too nice to rearrange. Poetry in motion. Peculiaritat de les falles de Dénia han sigut les carrosses. Amb la seva participació en les festes de juliol, les falles han anat fent de la desfilada un gran espectacle. Precisament l'interès de l'Ajuntament en potenciar les carrosses front a la festa de març va pesar també a l'hora d'acabar l'activitat fallera l'any 1961. La voluntat de les falles de Dénia de perpetuar-se en el temps va quedar de manifest en la creació de les comissions infantils. Molts d'aquells xiquets que desfilaven en la primera època fallera foren anys després els protagonistes del renaixement i la consolidació definitiva de la festa a la ciutat. Dificultats econòmiques, les pressions en favor de potenciar les carrosses i una evident reducció de l'entusiasme popular per les falles condenaren la festa al silenci el mes d'abril de 1961. Algunes comissions es resistien a desaparèixer i organitzaven actes populars per Sant Josep. Inclús el districte marítim va plantar una falla l'any 1964. Seria el 1967
quan la festa tornava de nou als carrers. I ara ja sí, amb una força imparable. Però això ja és una altra època.